ESFA és l'espai social de formació en arquitectura, un col·lectiu d'estudiants que treballem temes de bioconstrucció, feminisme, dret a la ciutat, sobirania alimentària i altres temes d'arquitectura crítica i responsabilitat social. I treballem de manera horitzontal, assembleària i voluntària. Reflexionem, ens autoformem, divulguem i sensibilitzem sobre temes que creiem propers i necessaris per la nostra formació arquitectònica. Ho fem a través de xerrades, tallers, sortides, formacions i molt més. La nostra forma d'urbanització forma part també de la nostra formació. Funcionem de manera assembleària, horitzontal, transparent, autocrítica i cooperativa. Per això ens dividim en les següents comissions. Slow Info és l'espai de reflexió i crítica, punt de trobada per estudiants, professors i altres membres del col·lectiu universitari per tal de reflexionar, debatre i generar una visió crítica sobre temes socials que ens preocupen. L'Esfateca és una biblioteca alternativa de lliure accés gestionada pels estudiants. En ella es pot difondre i consultar material relacionat amb la bioconstrucció, l'urbanisme i l'habitat social, la cooperació i la participació ciutadana. Ens interessa donar a conèixer i posar en pràctica una forma de construir més sostenible i respectuosa amb l'entorn i amb la salut de les persones, basada en l'ús de materials naturals, renovables i de proximitat, i els criteris de l'arquitectura tradicional. A més, participem en activitats com Setmana de Dia, dinars populars i algunes festetes, i moltes coses més. Doncs ja saps, si estàs estudiant arquitectura i necessites un espai on compartir inquietuds i formar-te treballant en equip, doncs vine a conèixer-nos. Aquesta universitat és molt més que només classes i projectes. T'animem a conèixer tota la comunitat i trobar el teu lloc. No, perdona, que tindríeu alguna opció anticapitalista? I els criteris de l'arquitectura. ESFA és l'espai social de formació I els...